xiula el senyor Undiano Mallenco. Calma i tranquil·litat. Al final del partit, al Santiago Bernabéu i a la sintonia de RAC1, Real Madrid 2, som-hi RAC1, Barça 6. Real Madrid 2, Barça 6. Real Madrid 2, Barça 6. El Barça ha guanyat 2-6 al Santiago Bernabéu. Venir aquí amb un equip com el Barça i poder jugar tan bé a futbol, guanyar, però sobretot fer-ho tan bé, fer tants gols i que hem fet feliç a tanta gent, a mi m'emociona, estic molt content, molt. Membres de l'estat tècnic del Barça que estan gravant aquesta celebració des de l'interior. Manel Estiarte, que mira també al·lucinat des de la finestra, la gent envia petons, els torna Manel Estiarte, aixeca el puny en senyal de victòria i ara mateix queda bloquejat per la gent una altra vegada. L'autocar del Barça, puc començar a veure els jugadors que són a prop de les finestres. La Lliga del 2-6. Estic convençut que tot anirà bé i ens en sortirem i farem un any en què tothom s'ho passarà bé. I això n'estic convençut. Contra el Villarreal, amb la gent ja gairebé de festa, Llorente ajorna la celebració una setmana. El primer títol que aixecarà el Barça finalment serà la Copa del Rei a Mestalla. Sap molt greu, però nosaltres explicarem les coses tal com són. Han posat l'himne d'Espanya a un volum que una mica més hi rebenten els altaveus de Mestalla. Però la xiulada ha estat descomunal. I, per cert, censura Televisió Espanyola del moment de l'himne d'Espanya, connectant amb Sant Mamés durant tot l'himne d'Espanya, no sent a Mestalla, i, per tant, menjant-se la xiulada a l'himne espanyol abans que comencés la final de la Copa del Rei. Aguanta la pilota Keita, fa un canvi a la dreta del cercle central per Touré, avança metres Touré, continua Touré, se n'ha fet a 2, continua Touré, se n'ha fet a 3, a la frontal, el xut, gol! Gallardo! Gallardo! Gallardo de Touré! Gallardo! Gallardo! Gallardo de Touré! Gallardo de Touré! Gallardo de Touré! Touré ja que ha decidit que es posava l'equip a l'esquena, ha començat a driblar jugadors de l'Atlètic Club i ha engaltat un Gallardo descomunal que ha superat Gorka. Messi supera la pressió de Toquero, fa una passada per Eto'o a l'interior de l'àrea, el xut de Eto'o, Gorka, la pilota per Messi, al punt de penal, el xut de Messi, gol! Gol, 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 ho comentàvem, els teníem, només calia rematar la feina i ha aparegut el millor del món, ha aparegut Leo Messi, després d'una gran jugada per la dreta, el xut d'Eto'o, el rebuig, la pilota queda morta al punt de penal i l'ha engaltat el millor, l'ha engaltat l'Astra Blaugrana. Xavi amb Messi, Messi amb Alves, Alves amb Messi, el cercle central, creua la línia de mitjos, Messi fa la passada a l'espai per Boyan, ten sol el Samuel, continua Boyan, entra a l'àrea Boyan, el xut a Boyan, gol! Gol, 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 Boyan, gol, Boyan, gol, per tornar-se Boyan, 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 gol del Barça, gol de Boyan, Saperas, Boyan, gol! Boyan, gol! Boyan, gol! Boyan, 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 gol! Boyan, gol! Boyan, gol! Gol del Barça, gol de Boyan, 13 de la segona, Atlètic Club 1, Barça, t'estimo, ets la hòstia en patiner, 3! Compte que la falta és molt perillosa, a l'esquerra del balcó de l'àrea de la porteria de Gorka, ben a prop del vèrtex. Jo crec que Dani Alves té ganes de gol, però xuta Xavi, gol! Gol! Gol, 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 gol! Pitet! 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 Gol de Pitet!
jugador de Pitet, equip de Pitet, afició de Pitet, temporada de Pitet, gol del Barça, gol de Xavi de falta directa, Atlètic 1, Barça 4. Campions, campions, campions! Campions de la Copa del Rei! Campions de la Copa del Rei! Per fi el millor equip del món pot aixecar una copa. Avui ha superat en totes les facetes del joc al rival i s'ha coronat com a campió de la Copa del Rei. Ho celebren els milers de socis i seguidors del Barça. Mestalla és blaugrana, Mestalla és del Barça. Exhibició d'un equip de Pitet. Atlètic 1, Barça 4, el Barça campió de la Copa del Rei. Què hi té? Campions? Sí, campions. Som campions ja, Barcelona, Barça. Què tal? No tenen a veure. Puyol que puja a l'esglaó i aixeca la copa a l'aire de Mestalla. Ben amunt, Carles! Ben amunt, Carles, que som campions! Ben amunt, Carles! Ben amunt, que som campions! El capità del Barça que aixeca la Copa del Rei. El Barça torna a ser campió de la competició del KO. 11 anys després, Piqué l'aixeca amb estelada i els jugadors del Barça que celebren un triomf que afortunadament és el primer, però no serà de cap de les maneres l'últim. Un grup humà fantàstic, uns jugadors extraordinaris que fan bo a qualsevol idea d'un entrenador. Felicitar-los a tots, absolutament a tots. Crec que avui és el partit de l'equip, no d'un jugador sinó de tothom, i estic molt content per tota la gent i sobretot perquè ens hem currat. Jo crec que hem arribat aquí molt cansats, amb molta fatiga, però hem fet un partit extraordinari davant d'un equip que estava molt ben preparat, amb una afició modèlica com és l'Atlètic de Bilbao. Només ha sigut un gran dia, no l'oblidarem fàcilment. Ai, 6 minuts i 2:15, hi ha Canaletes, Mundet, bona nit. Bona nit. Què passa, Canaletes? Doncs mira, ara mateix soc a uns 7-8 metres d'on hi ha la font i et pots imaginar quina és l'estampa, un formiguer de gent absolutament fora de si, celebrant aquest primer títol de la temporada. I vaja, no sé si us sentiu, que voti Canaletes és ara mateix el crit de guerra aquí a la Rambla de Barcelona. El triomf de la persistència. Persistint i amb la derrota del Madrid al Madrigal, el Barça és campió de Lliga. Diego López, la pilota sobre el cel de Villarreal del Madrigal, acaba de pitar. Medina Cantalejo, acaba el partit, Villarreal 3, Madrid 2, es retiren els jugadors, acaba el partit, el Barça és campió de Lliga. Vinga, acaba! A veure si se carrega l'estudi. 3-2, anem cap a Canaletes, Mundet. Doncs aquí ja ha començat la celebració del títol. Com et dic, continuem a sota el peu de la font. I vaja, suposo que ja podeu sentir primers aficionats ara mateix que arriben aquí a la font, aproximadament et diria una centena d'aficionats del Barça, que de ben segur d'aquí una bona estona seran molts i molts més, perquè ja fa estona que està muntat el dispositiu de la Guàrdia Urbana i dels Mossos d'Esquadra perquè aquesta nit sigui gran, sigui llarga, per celebrar la victòria del títol de Lliga del Barça. Quan surten a la gespa els jugadors del Mallorca, avui surten sols perquè ja s'estan col·locant sobre la gespa de l'Ono Estadi per fer el passadís. El campió de Lliga, el campió de Copa, surten a la gespa els futbolistes del Barça, el capità Samuel Eto'o, passadís de campions pel Futbol Club Barcelona, el campió de Lliga i de Copa que visita Mallorca, i un 10 per l'esportivitat i per les felicitacions dels jugadors del conjunt mallorquinista. Com comentàvem fa uns minuts, el capità del Barça avui, Samuel Eto'o. Home, és la lliga dels 6 gols al Bernabéu, això sí, i jo crec que serà recordada per aquest fet, no? Perquè 6 gols és una referència històrica difícil de superar i a més que supera el 0-5 de l'època del 73-74 del Johan, no? Ens convenia guanyar la Lliga
aviat doncs, per desconnectar una mica, per després tornar-nos a connectar